Fallers, falleres, amics i amigues, estem els quatre junts per a fer una de les coses que més ens agrada, cridar a la nostra festa. Esta festa, que encara que no es puga viure en els carrers, no està morta, perquè les falles no són sols una festa, sense més, són un sentiment, un pensament, una forma de vida, en resum, la nostra vida. Volem fer-vos arribar tota la il·lusió i força que tenim dins del nostre cor a les vostres cases per disfrutar amb tots d'una setmana plena d'activitats amb molts records i emocions. Traguem els nostres tratges, sí, traguem-los. Fiqueu-los a la vista perquè ells també són protagonistes, han d'eixir de l'armari i han d'estar presents aquests dies meravellosos. Enceneu els equips de música ben forts, que no falti un pas doble que anime el vostre carrer. I per descomptar, no deixeu de tirar trons. Ells també són uns dels nostres símbols. Ells ens plenen de llum i de soroll, sense oblidar que tenim una cita molt important a la que no podem fallar, la nostra ofrena de la Mare de Déu, de Desemparats, i la missa a Sant Josep. Clar que anem a tindre-la diferent, però la tindrem. Clar que no anem a deixar a soles el nostre patró en eixe dia. Des d'ací vos convidem també a fer el vostre homenatge. Que la nostra mareta i el nostre patró estiguen orgullosos d'esta gran falla que tenim al seu poble de Benimàmet, perquè això és una gran falla de grans fallers i falleres. Mil guerras y una ganada, que es estar dentro de ti. Y yo, que llevo escrito en la cara, mil guerras y una ganada. Així que, amics, amigues, fallers i falleres, tragueu els vostres polars, els vostres mocaors, els blusons, els tratges regionals i tireu trons i música. Anem a viure les falles com es mereixen, amb el sentiment, amb tota la il·lusió i per damunt de tots, encara que siga des de la distància, tots junts. Vos animem a participar en tots els actes que amb molt d'esforç estem preparant. Entre tots, segur que ho anem a passar genial. Los coches y la gente y la lluvia en el cristal saben bien lo que es vivir en tu ciudad. Visca les falles! Visca la falla Plaça de la Tenda!